Hola, en aquest vídeo explicaré com instal·lar el Python, concretament el Python 3, i també la versió que ens pugui anar bé per fer funcionar els programes que facin servir l'ETK. D'acord? Llavors, el primer el descarregarem de bbbpython.org, però primer amb bbbnltk.org mirarem si ens diu alguna cosa de versions aconsellables. Llavors estem a Windows i llavors el que et dius que instal·lis la 3.5, instal·larem aquesta. Potser quan ho mireu vosaltres, si ha passat un temps, ja diu que pot ser la 3.6, d'acord? I llavors que evitem les versions de 64 bits. Per tant, instal·larem la versió de 32 bits de Python, independentment de si tenim l'ordinador, el sistema operatiu de 64 bits o de 32 bits. Això és important. I ara simplement tornem a la web de Python, que el que fem és download, i aquí sempre et diu la més nova de, les 3 punt i la més nova de la 2 punt, d'acord? Però no ens interessa aquesta, sinó que ens interessarà una 3.5. Vale. Veiem que tenim aquí la 3.50, la 3.5, podem agafar la 3.53. Això dependrà sempre del que hagueu consultat a la plana de Python. Podem fer aquesta, vale. I et diu l'arxiu, i el que és important és que no agafem l'instal·lador, no agafem l'instal·lador de 64, sinó el x86 executable installer, doncs aquest, d'acord? El descarregueu, ja el tenim descarregat, vaig a la carpeta, i ara simplement és fer doble clic en aquest programa, però és important que ho feu com a administrador, executeu com a administrador, d'acord? Perquè s'instal·li bé per tots els usuaris, us demanarà el nom d'usuari i la contrasenya, que serà la vostra habitual per entrar a l'ordinador, perquè en principi hauríeu de tenir permisos d'administrador. Dius que sí, i dius instal·lar ara, però anem en comptes de les opcions per defecte, anem a mirar les opcions, diguem, de personalització de la instal·lació. I el que és important, és sobretot, és que instal·lem el pip que estava aquí, per tots els usuaris, next, i també molt important en la segona pantalla quan fem Next, sobretot si voleu només per tots els usuaris, sí, d'acord? Però sobretot add Python to environment variables, perquè si no, després no funcionarà directament des de, per exemple, la pantalla de símbol del sistema, d'acord? Llavors, quan hem afegit aquestes opcions, ja les podem fer instal·lar, i pot trigar més o menys, d'acord? Jo ara el que faré serà, perquè el procés és simplement que es vagi instal·lant, faré un pause del vídeo, d'acord? Doncs, quan s'obre aquesta pantalla és que ja tenim el Python instal·lat correctament, en principi, ara ho verificarem. Fem close, i ara per una manera més fàcil de verificar-ho fem el següent. Anem a inicio, busquem cmd per buscar la pantalla de símbol del sistema o command, i llavors aquí escrivim Python. Llavors, si tot ha funcionat correctament, entrareu a l'intèrpret interactiu. Us dirà que teniu la versió 3.5.3, i llavors entrareu i ja està. Sortiu fent exit en parèntesi. Llavors ja sabem que el tenim ben instal·lat. Si digués, per exemple, command not found o coses d'aquest estil, això voldria dir que hem tingut algun problema en la instal·lació. Però si heu seguit totes aquestes instruccions, en principi no haureu tingut cap problema i ara ja tindreu el Python instal·lat a l'ordinador. D'acord? Doncs en un proper vídeo us explicaré com instal·lar l'NLTK per tenir ja el Python i l'NLTK correctament instal·lats a l'ordinador. Espero que aquest vídeo sigui d'utilitat. Fins aviat.